Hola, benvinguts un dia més a casa a fer un experiment amb materials casolans. Ben senzill, pels més petits, per tota la família. Avui farem de coure a coure. Va, un acudit, va. Sabeu, aquí al lloc de la casa és on hi ha més coure? A la cuina, perquè hi pots coure patates. No m'ha fet gaire gràcia, senyor Terraplana, aquest acudit. És molt suat, En fi, bé, per fer l'experiment aquest, avui ens fa falta una mica de vinagre, una mica de sal de cuina, un platet, una cullera per remenar, unes monedes de cèntim d'euro, un gotet petitó i un clau o un cargol. Que siguin brillants i que siguin de ferro zincat. Què vol dir zincat? Vol dir que siguin d'aquest color platejat. N'hi ha uns que són d'un color més tirant a daurat, aquells no van tan bé, ens anirà millor aquest. I una pinça, si voleu, per aguantar el clau a sobre del got. Anem a veure què farem avui. Una part d'aquest experiment ja el coneixeu, perquè el vàrem fer un altre dia. I consisteix en que, primer de tot, hem de tractar les nostres monedes amb una mica de vinagre. Recordeu que vàrem fer aquest experiment amb vinagre, amb suc de llimona i amb Coca-Cola, per veure quin dels tres líquids, quina de les tres substàncies, anava més bé per netejar les monedes. Però aquesta vegada ho farem una miqueta diferent. A part del vinagre hi posarem una miqueta de sal. Per què la sal? Bé, perquè la sal fa que la reacció vagi una miqueta més de pressa. Els químics diríem que fa de catalitzador, però jo exactament no sé ben bé si és aquesta feina, o bé el que fa és que hi ha una mica més de conducció elèctrica. Bé, en qualsevol cas, ja hem posat la sal i ara ho remenem. Bé, quan ho tenim ben dissolt, ara hi posarem les monedes. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vull aprofitar per dedicar aquest experiment a en Marc. Marc, la teva tieta Laia ens va dir que ens seguies i que t'agradaven molt els nostres experiments. Aquest va per tu. I aprofito per saludar tots els nostres amics i amigues que ens segueixen. La veritat és que esperem que ben aviat ja puguem sortir de casa. Tot i que aquests experiments, espero que us agradin. Molt bé, doncs això ho deixarem una estoneta així. D'aquí una mica tornarem. Bé, ha passat ja una estoneta i crec que ja les monedes hauran quedat netes. Fixeu-vos com el líquid ha quedat una miqueta més fosc, ara el veurem més bé. I ara trobarem les monedes. Això, si les toqueu amb els dits, no passa res, però després aneu en compte. No us poseu els dits als ulls, Les deixarem aquí. I fins aquí recordeu que això pràcticament ho havíem fet ja una vegada, Bé, amb la diferència de la sal. Però la resta sí que és el mateix. Però ara ve la part diferent d'aquest experiment. Ara, en aquest líquid, hi ha, a part del vinagre i la sal, hi ha una mica de coure. Amb una forma que es diu acetat de coure. L'acetat de coure és una sal. El que passa és que aquesta sal s'ha dissolt aquí dintre. I ara ho posarem en aquest got d'aquí petitó, que ja l'hem fet servir altres vegades. Molt bé. Així. Recordeu, en aquest líquid també hi ha coure. I com ho sabem que hi ha coure? Perquè ara anem a fer la part més xula de l'experiment. Ara hi submergirem un clau o un cargol. Mireu com és, Platejat. Bé, doncs agafarem el clau. Va, posarem tots dos, va, a veure què passa. Vinga. Agafarem el clau i el cargol. I els posarem aquí dintre. Va. I esperarem una estona. Us voleu acostar per veure què passa? Molt bé, ha passat una estoneta. No cal que espereu gaire. 10 minuts, si voleu un quart d'hora. Si espereu més estona, l'experiment sortirà una miqueta més gran. Llàstima que el vinagre que jo tenia no era vinagre blanc. Vinagre blanc, ara mateix, veuríeu què està passant. Però, bé, si no és blanc i és més fosc com aquest,
serà encara una miqueta més sorprenent, perquè ara quan traguem el clau... Oh! Mireu què hi ha. S'hi ha dipositat una cosa que no sabem què és, però que és de color fosc. Sabeu què és això? És coure metàl·lic. El mateix coure que hi havia a sobre de les nostres monedes. El coure metàl·lic ha passat a coure dissolt en forma d'acetat de coure i aquest una altra vegada s'ha dipositat aquí en forma de coure metàl·lic. Per tant, si volguéssim coure metall, el podríem treure d'aquí. Bé, i a veure, què ha passat amb el clau? Oh! Mireu, ha passat el mateix. Ho veureu aquí més bé. Ho he posat una miqueta ampliat. Què? Curiós, Interessant. Aquest coure metàl·lic que s'ha dipositat a sobre el clau. L'explicació científica és una mica complicada pels més petits. Però bé, passa una cosa semblant a la que passaria si deixéssim un clau com aquest, de ferro, a fora a l'exterior. Se'ns arrovellaria, veritat? Això és perquè es formaria un òxid de ferro. Si agaféssim aquest òxid de ferro, doncs, i el transforméssim una altra vegada en ferro metàl·lic, passaria el mateix que hem fet nosaltres amb aquest experiment. I després d'haver esperat força estona, de fet tota la nit, mireu com han quedat les monedes de recobertes. Veieu? Han quedat amb una pàtina de color verd. Això ja ho havíem vist alguna altra vegada. Amb aquesta pàtina de color verd la podríem aprofitar per fer algun altre experiment. Però ja ho veurem. Fixeu-vos, hem agafat coure, l'hem passat a una sal de coure, hem tornat a fer coure i hem obtingut a més una altra sal de coure. 4 coures amb un sol experiment. Bé, espero que us hagi agradat. Espero que el proveu de fer. No és pas difícil, una miqueta entretingut. Però, si us surt bé, espero que us agradi i que trobeu que la ciència també pot ser divertida! It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back